Bon dia a tot el dia, benvingudes i benvinguts al Bar Trinquet, un podcast que ha preferit tornar al bar després de porrar moltes pilotades en el Trinquet. Jo sóc Ulises Ortiz i ara en seguida li donaré la paraula a Vicent Vicens. Vicent, com estàs? Bé, a veure si no porrem moltes paraules, no? Ja que les pilotades sí que les porrem. És curiós perquè porrar sí que està en el diccionari de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Ho has comprovat. Ho he comprovat precisament en la pilota, vull dir que està dins del vocabulari de la pilota. Porrar és fallar pilotades. Ahí n'hi haurà algun lobby, el lobby de la pilota estarà influint en els de... Estos tenen lletra també, igual que els de la GAE, la C trencada, perquè totes les paraules possibles s'associen a la pilota. Doncs bé, estic molt bé, el que sí que passa és que també han porrat moltes coses. Són porradors en els anteriors capítols. I ha passat una cosa que mos agrada, la veritat que mos agrada, que és que la gent, senyal de que mos escolta, mos ha dit «Ei, això que vau dir l'altre dia no és exactament... Està molt bé...» Sempre diuen antes, Intenten... «Està molt bé el que feu, està molt bé, però...» No, això mos agrada, la veritat que mos agrada. Podeu continuar fent-ho, sense problema no, ho agraïm. Ho agraïm, sí, per favor, feu-ho. Així que anem a aprofitar este momentet en la intro que no sabem moltes vegades què dir, comentar les coses que mos anat dient la gent. Per exemple, vam dir l'altre dia lo del trinquet més antic, quan vam comentar lo del xiquet de Simat, de la catedral, de Pelayo, tal. El recinte esportiu més antic d'Europa, en actiu, que se gaste, està en València també. És el trinquet de l'Abdet. Però bueno, el de l'Abdet jo crec que no es considera en actiu. Com que no? Jo anava a jugar allí, en els meus alumnes, quan jo era mestre en la vall de Guadalest. Total, que és l'Abdet. Però se juga, com que no és tan actiu, allí se fa pilota grossa. Clar, però el de l'Abdet és un recinte, és que això també, perquè és un carrer... No és un carrer, és un lloc específic. Ara, claro, la gent té més oportunitat per dir-nos no, això... s'ho va enganyar. Però bueno, el que sí que és cert és que entre el de Bayona i el de Pelayo, el de Bayona és més antic. Un altre, les xiques en escala i corda, sí que se juga... Les xiques se juga a nivell autonòmic, no són professionals, però sí que juguen... Estan començant a jugar a escala i corda. No, començant. O sigui, estàs clavant la pata i duen ja 25 anys. Caguin la mà. Lo de començar és relatiu. Vale, va. Què més? La velocitat de la treta. Esta és molt interessant, que comentava Julio Cebolla, que també ens va dir que les pilotes pesaven un quintal i pesen la meitat de lo que ens va dir ell, quasi, pesen 50 grams. Estem ja també rectificant els convidats. Sí. Però van comentar lo de la velocitat de la treta i concretament mos ha passat Ricard, convidat al tercer programa, que sí que és cert que ell, clar, totes aquestes coses les coneix molt perquè en Pilota Viu també es va fer la iniciativa Pilota Didàctica, que ahir pràcticament està tot el que se vulgui saber de la pilota. N'hi ha molt, moltíssim. Per això, la velocitat de la treta, hi ha un estudi que es va fer a partir d'11 partides de la Lliga CaixaBank 2021, on la mitjana de les tretes de totes les partides va ser de 113 km per hora. Tu imagines això? De mitjana. Cara a tu. De mitjana. Que n'hi ha de 100... Ja ens ha dit el convidat d'avui que n'hi ha de 130, 140. Sí, això estàvem comentant antes. La màxima és de 136. Uf. Vale? O sigui que... mala és. Feu números. I, per últim, la més important per nosaltres, perquè està referida a l'ídol d'este podcast. Pep Gimeno Botifarra no vol que se li diga el Botifarra. Per això, esta persona ens diu que l'article el, si és possible... Per favor, no Botifarra, sense el Botifarra. No és el Botifarra, és Botifarra. I, bueno, de moment, aquestes són les que ens han dit. Segur que n'han porrat moltes més. I ne porrarem més. Porrem quasi tantes en el trinquet com en el bar. Perquè és que al final això és un bar. Això és un bar i uno diu coses que... En el bar se diu de tot. No hi ha que tampoc traure l'enciclopèdia cada volta. I dit això, anem a dir que va de bo. Bé, esta musiqueta ja sabem tot el món el que significa. Anem a presentar al nostre convidat i anem a fer-ho de la següent manera.
La primera vegada que Ulisses i jo vam veure jugar al nostre convidat d'avui, que això vol dir que és un pilotari, va ser a Guadassuar, al trinquet de Guadassuar. No té sentit que amaguem qui és, perquè ja m'ho van donar l'altre dia comptes, perquè ho vam anunciar el diumenge en el nom del capítol i ahí qui és, però bé, anem a parlar d'esta persona que diríem qui és al final. La bona qüestió. Per aquella època, el nostre convidat començava a despuntar i hi havia molta expectació per veure-lo jugar. A l'escala de Guadassuar ens van trobar a una altra persona, també del nostre poble, molt assídua a les partides de pilota. I quan li van preguntar quin futur li esperava al nostre convidat d'avui, ens va dir: el futur boníssim, ara el veureu jugar, és un nino. Allò, lo del nino, ens va fer molta gràcia, i des d'aquell dia, quan el veiem al trinquet fer algun colp d'aquells amb tanta elegància que fa, Ulisses i jo ens mirem i diem: és un nino. Té molta gràcia. Molts anys després s'ha convertit en el número 1 dels mitgers, segons el rànquing de Pilota Pro del 2025. En este últim mes estem ara gravant en juny. I aquella forma tan elegant de jugar, que aquell savi de la pilota va sintetitzar en l'expressió és un nino, continua més que vigent. I no només amb la dreta, perquè, ojo, cuidao l'esquerra que té. Bé, si tirem de palmarès, les dades són les següents. Guanyador de Lliga l'any 2019 i 3 subcampionats, inclòs el d'este mateix any, on vam anar nosaltres a veure-lo i ens vam portar un despago, però no passa res. També guanyador de Copa. També. A més d'haver-se proclamat guanyador de l'europeu en la selecció valenciana l'any 2024. Ja sabem, per tant, que en el trinquet és un figura mundial, però i al bar, avui tindrem l'oportunitat de comprovar-ho xerrant amb ell. Amb qui? Doncs amb CB. Benvingut al bar Trinquet, CB, com estàs? Moltes gràcies, encantat d'estar així. Què t'ha paregut lo del nino? Sabies això del nino? No ho sabia. Molta gent sí que és de veres que m'ha dit moltes coses per l'elegància de jugar i tal, cosa que jo no sé com s'és elegant jugant de pilota o no. Sobretot de raspall, no? Que és un esport de cine més... Sí, però no ho havia sentit mai lo del nino. A veure, jo ho veig prou clar, Vull dir, quan mos ho va dir... Bueno, és Auco. Anem a desenmascarar-lo ja des del primer moment. Estàvem allí en l'escala. De fet, jo crec que jugàvem a Raí i Sebe i Ricard i no sé qui, o jugant els tres de Castelló. Sí. I vam anar a veure't i això, van dir, Xeuri, Sebe, què tal? I diu, és un nino. Ell estava entusiasmat en com jugaves, això que estaves ja començant a jugar segones partides. Però jo sí que ho veig clar, no? Lo de, encara que siga raspall, que comparat en escala i corda és una modalitat on prima més la força, i sí que veig clar quan un pilotari és més elegant o menys. No sé, en el teu cas... A veure, sí que és de veres que igual n'hi ha jugadors que són més nets jugants, que tenen els colps més nets, cau menys baix, estan sempre en el puesto... Igual elegància podria ser això, la veritat que sí. Pues bueno, avui serà un programa de cafè per a muy cafeteros, no? Que diuen de pilota. Intentarem ser didàctics. Sí, tot el que anem comentant, perquè sabem que mos escolta molta gent pues, que sap molt de pilota, molt més que nosaltres, de fet. Per supost. Però també que no sap gens i el que li agrada és precisament anar aprenent. Perquè la cosa és que és el primer pilotari pilotari en actiu, professional. Ricard, però que va dir que no s'havia retirat oficialment, però no està ara en actiu. Però, antes de comentar coses així molt profundament de pilota, anem a fer-te les preguntes clàssiques. La primera l'adaptem un poquet quan venen pilotaris i és preguntar-te si eres més de bar o de trinquet. Soc més de trinquet. Faig més hores en el trinquet que en el bar, moltes més. En el teu cas, ho veiem vindre, no? Estava clar que... Sí, home, un xic jove que es cuida, ve gent que es cuida perquè té, no sé, el veus en forma... Home, segurament fa moltes hores en el trinquet. Igual ara 6 hores en el bar, mala senyal, seria no? perillós. Mira, sí. Anem a adelantar-ho. Crec que està per ahí en una pregunta, però ho adellantem ja. A nivell d'entrenament, quina és la proporció d'entrenament de gimnàs, en este cas, i entrenament en el trinquet? Pues... per mi ha sigut com etapes de la vida, perquè quan era menut sí que passava moltes hores en el trinquet, moltíssimes, tots els dies, a mi m'encantava, sempre anava a tocar la pilota, anava a entrenar en el Moro Alcànter, a la Llosa, a Piles, a tots els llocs. El que passa que va arribar una edat en la que jugava tantes partides que igual no me beneficiava tant anar al trinquet a entrenar perquè ja venia cansat de jugar una partida, també molèsties en les mans, en els braços, on siguera, i vaig començar a entrenar més en el gimnàs. I entonces actualment diria que passe quasi més hores en el gimnàs que en el trinquet, perquè en el gimnàs passe igual 2 o 3 dies que em passe una hora i mitja, 2, allí entrenant,
i en el trinquet pues, jugué una partida o 2 a la setmana. Si jugo una partida sí que vaig a entrenar un altre dia al trinquet, i si en jugué 2, no, perquè si jugo entremig, quan vaig a jugar a la partida em fan mal les mans. Però és que, clar, aquest ritme de jugar, quasi és com el de la NBA, que no... Això directament ni entrenen perquè entrenen cada 2 dies. Entrenen el mateix dia de partit, prèviament, per fer tirs... Ja clar, a més, juguem tantes partides que no ens fa falta tampoc tant entrenar en el trinquet. Per exemple, per a l'individual sí que és necessari anar i preparar-te i jugar-ho perquè... A més tu que eres mitger, potser. Clar, és molt distint, al final és 1 contra 1, juguem sols un mes a l'any i la competició és un joc molt distint, però tot l'altre és que estem ja tan acostumats que igual tècnicament estem quasi en el nostre màxim nivell. Vale, i a nivell, ara després ens posarem un poc més tècnics, però a nivell de bar, a lo millor durant una setmana normal no xafes el bar. Una setmana normal pot ser que vaig a esmorzar igual una vegada. Mira, esmorzar. Però més esmorzar que a lo millor... Sobretot esmorzar. Sí, els amics, anem, esmorze, després me'n vaig al gimnàs. En el teu cas m'ho creguem. Sí, en este cas sí, però és més d'esmorzar. Molt bé. Pues bueno, és que a veure, era una resposta esperable. Sí. No, està bé. I la segona pregunta que el farem... Bueno, no, sí, la segona. Esta és la segona. Després n'hi haurà una tercera que a voltes fem, a voltes no. La farem. És la teua relació amb les travesses o les propines. En aquest cas, no sé si propines més que travesses. Vale, travesses no travesse mai. Sols he travessat una vegada en la meva vida, en una primera partida. Jo jugava a la segona i la primera estàvem jugant i un company meu va dir travessem i jo vaig dir, pues vale. Vaig travessar i vaig guanyar. I no he travessat mai en la vida, mai més. Ho vas deixar en l'OA. Correcte. I en propines, pues, al final soc jugador de pilota, solem tindre propines, antes més que ara. Clar, Ricard mos va comentar, quan ell començava en l'any, no sé com 2007, 2000, sí, per ell. Fa 15 anys. Però sí. Quina és actualment l'estat d'això? Han baixat el tema de... les propines han baixat perquè òbviament la gent es juga menys diners, n'hi ha menys diners i també tinguem molts premis ficats per la federació, entonces la gent sap que tinguem aquests premis, que anem a jugar. És que, segons ells, si no tens propina potser no hi tires tant, però segons actualment... els que te donen la propina. Claro, però actualment quasi que juguem al 100% totes les partides perquè ara som ja esportistes. Ja. I com és això? És que jo, quan vaig a les partides, no veig mai a la gent... no pilla el moment de que li diguen al pilotari... Però és que això igual ja no passa tant, no? Això de que un postor te diga mira, si fas això, tens tant. O va després, o te donen la propina després. Passa menys, però sí que passa. I el que fan és que normalment el marxador ve i te diu tens tanta propina guanyant o donant de 5 o el que siga. Entonces, una vegada acabes la partida, ell te paga la propina. Ja. Nosaltres l'altre dia en la final individual de raspall femení de les xiques vam jugar i vam perdre. Van treure els diners de la producció. Sí, van perdre, no direm tampoc, o sí que ho diguem. Bueno, jo igual, però van perdre. No, perquè potser haurem pogut travessar donant o prenent. Van perdre. Però bueno, van perdre. Jo vaig notar que uno dels zurdos li dia a esta persona algo, no sé, jo li vaig pensar, ja està dient-li que m'ha gustat per ella. A una jugadora? Però no sé, igual vaig... Després de que travessaren? No ho fan. No. Vale. Vale, millor que no ho facin, no? El marxador no va dient-li, hòstia... Han jugat per tu, no ho fan. No, això no. Vale. Me quedé més tranquil. Ja. Perquè dic, si li ha posat una pressió així a Anna... Bueno, això estem gravant el 18 de juny. Està l'individual, perquè eixirà el mes que ve. No sé, per deixar-ho un poc clar, que... Ha acabat el de raspall femení, ha acabat el de raspall masculí. I el diumenge anem a Pelayo a veure la d'escala de corda. Igual mos llevem ahir l'espineta o no? Jo soc partidari de... De deixar-ho estar? No ho sé. A mi està lleig tiro, la gent que vulgui jugar que se jugue, però és que perdrem. Damunt, en escala de corda encara tinguem menys criteris. Nosaltres no tinguem ni idea. Que no sé si és bo o roïn, però bueno. Pues bé, molt interessant. Bueno, però és curiós que sí que has travessat una vegada i has guanyat. Això a mi no m'ha passat, al contrari. Bé, ja ara anem ja a les preguntes normals, anem a dir entrevista clàssica. I, bueno, te preguntem, sempre has volgut ser pilotari o has provat també en altres esports? Pues la meva història un poc és que el meu cosí, Jesús Marraí, jugava a escala i corda semiprofessionalment i jo sempre estava en els meus tios, entonces sempre me portaven a veure jugar de menut. I des dels 3 anys ja tenia una piloteta en la mà. A 5 anys el meu cosí em va apuntar a l'escola de pilota d'ací del poble
i vaig començar a practicar el raspall. Una vegada va tancar vaig anar a la càrcer perquè el moro volia que anara allí, perquè em va veure que jugava prou bé i això, i volia que anara allí a jugar, i vaig començar a entrenar allí amb el moro, i sempre he jugat a pilota. Mai he practicat altres esports de forma lúdica, en els meus amics, anar al parc. Però eres el típic que se te dona bé tot? Sí. Sí. És que se nota, tio. Veus? Sí, eres un nino. No, perquè té traces, de veres que sí. Però n'hi ha pilotaris que valen per un esport, i altres, pues... Sí, normalment quan t'agarra un esport l'agarra molt a pressa i sempre acaba Jo t'he vist jugar a pàdel molt bé, per exemple. Sí, a pàdel també jugué molt bé. A pàdel he jugat molt, m'agrada molt el pàdel. Més d'adult, no? Més de fa poc. Sí, igual en 16-17 anys vaig començar a jugar. Ah, sí? Tan pronte, hòstia. Sí. Molt bé, doncs bueno, després, en quin moment de la teva carrera estàs? Nosaltres, no sé si... Jo crec que estàs en el teu prime, però no sé si tu diries que estàs en el teu prime. Tirem d'anglicismes, en este cas. Sí, com ho diríem això? En este cas, sí. Bé, jo penso que estic ara en el millor moment de la meva carrera esportiva, 100%. Penso que va començar l'any passat, vaig fer un molt bon any, vaig jugar moltes finals, vaig guanyar moltes coses, també vaig anar a la selecció i van guanyar i tal. Va ser un molt bon any en general i enguany ja l'he començat bé. Tindria que haver guanyat la Lliga, la vaig perdre, la tindria que haver guanyat, però... Nosaltres també ho pensem, que tenies que haver-la guanyat. Sí, tenies que haver-la guanyat. El que passa que tenies enfront a Ivan, sí. que és que va fer una partida... Ese dia no ho vam travessar, no? Ese dia no. Però dona igual, ho vam patir. Sí. No, si arribem a travessar ja... Ens agarra algo. És que estava fortíssim, estava fortíssim. I ese dia Ivan va fer una partida increïble i nosaltres igual no vam estar al nostre millor nivell, perquè nosaltres veníem de fer una molt bona lliga, havíem guanyat quasi totes les partides, un nivell molt alt, i bueno, en la final pot passar això, però pense que hauríem d'haver guanyat. Però les semifinals també foren a una partida? A dos. A dos, no? La final sí que partida única i qui guanya, guanya. Sí, la semifinal és anada i tornada. I en cas de que cada equip guanyi una partida, pues es juga una tercera, per a desempat. Bé, després ja ens has contat un poquet... Sí, és que jo me'n recordava que quan ho vam preparar estava per ahir lo del gimnàs i tal. Sí, que ja ho hem parlat, però bueno, tu aquesta part del gimnàs la disfrutes o per a tu és un poquet, tinc que anar allà al Sarferro... A veure, és complicat, és com una relació tòxica, perquè quan pense que tinc que anar a entrenar no m'apeteix, però quan no vaig a entrenar vull anar a entrenar, ho necessite. A veure, jo ho faig quan ho pense, ho transferís, que quan juguem a futbol a nivell d'escola de futbol, juvenils i tal, al final tu quan fas un esport i més en pilota, que són els esports de veritat, que són el que jo comento així, tu el que vols fer quan vas a entrenar és fer el rondo, un partidet, centres i remat, si vas a jugar a tennis o a entrenar estàs pensant en fer el partit. No en alçar... Clar, però no sé si la pilota té un component així més específic, que necessites molta més preparació física que en altres esports. A veure... No sé. En altres esports de pilota, que tinguen valor, pilota. M'explica. Jo penso que avui en dia tots els esports necessiten molta preparació física perquè la gent ha evolucionat molt per eixa rama i tot el món està preparat avui en dia, i si no estàs preparat es nota moltíssim. Tens que tindre alguna molt especial per a poder practicar un esport professionalment sense estar preparat, però el raspall i l'escala i corda crec que són molt exigents físicament, sobretot el raspall, tens que menjar-te molt a pressa, molt explosiu. Avui en dia estem tots molt preparats, la pilota ens va fortíssima a tots. És que a mi em sap molt de mal que la gent no vaja, per lo menos, a veure una vegada. És que deurien d'anar. És que la gent no és conscient, tio. És que és una cosa, és una locura. En la tele això sí que no es nota, no es veu... Clar, però és una barbaritat veure això en directe. Sobretot per el component que sempre, jo he dit alguna volta, de que en la pilota estàs dins de la canxa, vull dir, formes part del joc, has d'estar en ella, no és com que sí que pots col·locar-te en certes zones que igual no te pega, segons també trinquets, però és que has d'estar i ho vius d'una manera molt intensa. Connectant un poquet en la següent pregunta, per aquesta gent que potser ara mos està escoltant, jo què sé, tampoc és que tinguem una audiència, però igual algú sí que s'anima i és bon moment, a lo millor en estiu o a partir de setembre, dir, mira, jo vull que aficionar-me, m'agradaria anar. Què feu ara, en estiu? Pareu, què ve en setembre? Vale, ara en estiu venen molts trofeus de patrocinadors, pobles, festes, estem rodant per tota la província de València i en setembre ja ve la competició gran, que és la Copa, que normalment n'hi ha 3 competicions grans a l'any i en setembre toca la Copa i la juguem fins a novembre. Però això d'estiu se ho agarreu igual o no? Sí que m'ho agarrem igual perquè al final cada trofeu té un premi
econòmic, i al final, si tu fas una bona temporada d'estiu, quasi que acabes guanyant més diners que si tu fas una bona competició. Clar, però al final també el que a banda dels diners, que també és una molt bona motivació, per supost, el fet de guanyar una lliga, un individual, una copa, suposa que és molt millor que guanyar la copa de festes, la partida de festes de... Però clar, els tornejos són curts, no? Esto és la cosa, és que són curts i s'acaben pronte. Clar, el tema és que els tornejos d'estius normalment solen ser semifinal i final, són 2 partides i tenen un premi econòmic que pues, al final te convé, que igual pues, és possible que no te ho agarres tan en sèrio com una lliga, com una copa, com un individual, perquè són competicions molt importants que al final te donen prestigi, però jo personalment ho jugo al 100%. Jo crec que això passa com ara estem en el Mundial de Clubs. El que guanya per a ell és molt important perquè, ostres, has guanyat de futbol estem parlant, de futbol, però, i el que perd pues, bueno, no és la mateixa, no sé, el mateix pesar que si has perdut una competició important. I després... Sobretot si la perd el Madrid segur que és una merda. Sí, però bé, també jugueu alguns campionats o partides soltes en el carrer? En el carrer estem jugant cada vegada menys. Sí, no? Cada volta... Sí, perquè al final també... Menys. Sí, perquè jo penso que al nostre nivell actualment, conforme juguem, és complicat fer una bona partida en el carrer, perquè la pilota fa molts estranys, portem la pilota molt forta i és un poc difícil jugar allí i no lesionar-se. Però a mi em passa en qualsevol... En les modalitats de carrer em passa. Vull dir, jo sempre... No, ara no estic en el personatge d'exagerar que allò és una merda ni res, però passa que una partida en el carrer és menys dinàmica. Clar, però per això, perquè té estranys que no depenen de tu, que hi ha un albelló, que hi ha un macetero, una reixa, un no sé què, que fan el joc més imprevisible i al final pues, el pilotari també... Bueno, és això, al final els trinquets es van fer per a que les pilotes... De fet, jo el que no he entès mai és els carrers artificials, que tenen menys impediments i menys portetes falses, però és com, vas a fer una construcció nova, fes un trinquet, com Déu mana, no? No sé si és més car o no, però això dels carrers artificials... De tota manera, vaig veure l'altre dia vídeos, es veu que cada setmana es feien les finals de cadets, juvenils, tal, de llargues. I estaven jugant, pues això, a nivell infantil, cadet, i la veritat que estava molt guapo. Era en Ondara, veure el carrer ple, xiquets de 12, 14 anys jugant... Estava molt per aquesta part jo la reivindico totalment. Per supostíssim. Sobretot en les comarques on és típic. Sobretot que encara es juga molt a llargues, a perxa i tal, que es juguen al carrer perquè és un lloc d'encontre, de que la gent passa per allí. D'alguna manera també és més visible a la gent que inclús ara en aquella zona, desgraciadament, plena de guiris, però bueno, o de visitants... Que també les partides estan plenes de guiris, que ho miren per curiositat. Sí, que passen per allí i diuen... Jo he vist, quan anava jo per allà fent fotos, guiris en la motxileta allí, en les seues xancletes, gent allí amb una partida de llargues. Sí. Per tant, partides en carrer no n'has jugat? Poques. L'estiu passat ja em vaig jugar una o dos i de moment aquest estiu no sé res, però ja t'he dit, trofeus i poc més. Bé, doncs animem a la gent, no? A que per lo menos una vegada en la vida plantar un libro, com era això? Plantar un libro no, plantar un árbol, leer un libro, tener un hijo, tener un hijo, bueno, serà precís canviem això. Per anar a veure una partida de pilota. Bé, bueno, més o menys has comptat ja el calendari, no? O no us l'ha no sé, sí. Conta'm un poc l'any, com es distribueix actualment. És any natural, Sí, vostre és any natural. Des de gener hasta... Correcte, des de l'1 de gener fins al 31 de desembre. I comencem de gener a abril, juguem la Lliga, després juguem l'individual de maig a juny, en juny fins més o menys setembre. A la frescoreta. Sí, correcte. Patir. Hasta setembre juguem trofeus i de festes, patrocinadors i tal, i després juguem la Copa de setembre a novembre i per últim en desembre el Mestres. Això de la Copa també ha anat canviant, perquè jo recordo que hi havia una temporada que era molt de parelles, era com la diferència entre la Lliga era que era trios i la Copa parelles, però ara no sé si continua siguent així o ha anat canviant. Sí, i aquesta diferència de la Lliga i la Copa la va implantar la Fundació, que va començar a fer Lliga, trios i Copa parelles, perquè pensaven que així era més fàcil d'entendre per a la gent i per a gent que no ho havia vist mai. I la federació va entrar i ho va desfer, va fer parelles i trios en la Lliga de l'any passat, en la Copa igual, i enguany en Lliga hem tornat a fer tot trios.
Entonces no sé si en Copa tornarem a fer tot parelles o com estarà. No mos ho posen fàcil. No, però també és veritat que a voltes depèn del nivell dels pilotaris, perquè si hi ha dos mitgers que destaquen moltíssim respecte als altres mitgers, doncs és lògic que li posen a un punter més, no? Vull dir, jo crec que això jo ho puc entendre, que aquest tipus de circumstàncies... Va encarat per allí, o sigui, la federació ho va desfer encarat per això, perquè n'hi ha equips que igual, si feien 7 equips, es queden fruixos. Que, per cert, l'han dit que era el millor, el mitger, el primer mitger en el rànquing, que ja en Pilota Pro hi ha un rànquing de mitgers. Abans que hem citat a Pilota Viu, sempre ho vam demanar, reivindicar que hi haguera un rànquing, i ara, bueno, ara una victòria per a Pilota Viu. Bueno, n'hi ha més gent, recorda Pilota 3.0 també ho reivindicava. Estàs per davant de Tonet, que han d'explicar que Tonet és campió de l'individual siguent mitger, cosa que, bueno, ara sí que passa molt perquè està fent-ho 6 anys seguits, però lo normal és que guanyen el rest, i tu, siguent mitger, igual que Tonet, vas per davant d'ell en el rànquing. Sí, això és fàcil d'explicar. Simplement Tonet ha estat lesionat en la Lliga, per tant no ha jugat tantes partides de Lliga com jo he arribat fins a la final i per això actualment estic número 1 de mitgers en el rànquing. Pense que ara que ja és campió individual pues passarà ell a ser el primer. Quan isca el podcast esté publicat igual ja... Correcte, igual ja no soc el número 1, però des de gener fins a juny ho ha sigut jo. Això quedarà ahí, Sí. Però n'hi ha algun tipus de benefici o simplement és la això publicitat? No té premi, això sí que no té premi. A veure, sí que n'hi ha un benefici de jugar el mestres, que juguen els 4 primers del rànquing. Vale, en el torneig de mestres vos ordenen arreglo el rànquing. És com un all-star, juguen el primer en el quart i el segon en el tercer, i després, no sé si ho faran enguany, però l'any passat, normalment les xiques, per exemple, a la primera persona del rànquing i a la segona es donen un premi econòmic. Entonces, no sé si... Enguany és el primer any del rànquing dels xics i tal, no sé si ho implementaran també o no. Perquè a tot això, en el calendari anual que mos has explicat, vosaltres esteu en nòmina des de fa, no sé si fa ja molts anys. Uns anys, no sé quants, però sí, fa prou. I esteu, o sigui, sou professionals i teniu una nòmina fixa, igual això a la gent. Ja per premis. Interessa, ja bandes premis. Correcte. Jo estic en nòmina des del 2017, quan vaig complir 18 anys. Hòstia. Que tenia una nòmina de 350 euros. En 18 anys? Sí. I de què depèn que pugi o baixe? Pues al final depèn del nivell que has tingut durant l'any. Vale. I això pues, es va renovant anualment. I sabeu la nòmina dels altres? A veure, no ho sabem més o menys, perquè mos ho parlem... És que ho dic perquè jo pensava que era com una cosa... fixa per ser professionals. Per tots el mateix? No. No, se negocia, no? Se negocia. Sí. Vale. I de fet, no ho sabem, però crec que això és públic i es pot saber i més o menys sabem el que guanyem perquè va eixir un document a principis d'any on ficava cada un el que li costava a la federació. Que estem super a favor, vull dir que són esportistes d'èlit, a més d'un esport nostre que s'ha de sobreviure, és que si no és així no sobreviuria. Jo penso que la veritat que per a ser un esport tan minoritari guanyem molt bé, o sigui, n'hi ha esports que són molt més grans. No digues això, perquè si no ja no guanyareu més. A veure, jo penso que per al sacrifici que tenim guanyem poc. Per al sacrifici que tenim guanyem poc. Feu com un esportista d'un altre esport majoritari. És que són esportistes d'èlit, és que si es veus... Sí, total. És que... Correcte. El que passa que pense que relacionat amb altres esports que igual són més grans, doncs guanyem molt bé. El que passa que igual mos estan escoltant gent que fa, no sé, atletisme o gent que fa halterofília i diuen, doncs clar, és que estem tots en la mateixa merda. Però sí, mira, per posar una dada concreta, jo vaig veure que l'altre dia... I les xiques ni te compte. Sí, també. Però bueno, és veritat que duem menys temps. En general, jo no parlo en general. En general, sí. A Tonet li donaren un premi de 5.000 euros per guanyar l'individual, que en un primer moment pots pensar, hòstia, 5.000 euros, però és que en el fons no és tant. No, realment són 10.000. Són 10 perquè ja porta... Són 5.000 per part de la federació i 5.000 per part de la fundació. No tenia ni idea. Però bueno, que és veritat que... Mira-ho al final de l'any i tu pensa en una nòmina d'una persona que es dedica a qualsevol faena. Sí, no, però que cobrar al final de l'any. I que és una professió que en un moment donat ja hauràs de deixar-te i tot aquest esforç que has gastat o el reenfoques en una altra cosa del mateix àmbit o s'ha acabat. Correcte, és que al final si vols estar al 100% en el que és la pilota
pues tens que sacrificar-te i no tens que treballar en una altra cosa, perquè si no el teu nivell baixa. Entonces, si tu, per exemple, arribes als 30 anys i tens que deixar i no has treballat en res en la vida, pues no tens tants diners com per a poder no treballar ja mai més. Com que t'has de reinventar i has de tindre aquest marge i aquest temps per dir, bueno, a veure què faig. Em va comentar l'altre dia Georgia, veient la final de xiques, que ella sabia de que totes les xiques tenien formació universitària i eren físiques, biotecnòlogues, no sé en els pilotaris professionals xics si teniu les esquenes cobertes a nivell sí, al final formació. Pense que lo d'estudiar és algo que s'ha inculcat ja molt en la generació que n'hi ha ara d'esportistes i sobretot de gent de jugar a pilota i tal, perquè no es guanyen tants diners i tot el món té algo en lo que cobrir-se les esquenes. Molt bé. Bueno, una curiositat que teníem, i és que sobretot, per exemple, en aquesta última final, com es viuen aquests moments previs a una final que esteu canviant-se en el mateix vestuari? N'hi ha tensió o se gasten bromes o depèn en qui jugues, en qui no? En la de la Lliga parles, no?, per exemple. Sí, per exemple, això dic. Jo penso que depèn molt de la gent que estiga en el vestuari també. Perquè la gent d'implicar, no? Clar, perquè per exemple en aquest cas, en la final de la Lliga jo tenia Ivan, que em porta molt ben ell, l'Orja que em duc ben. El tenies enfront. Claro, Ricardet, i al final pues ens coneixem des de fa molt de temps, ens duem molt bé i pues, fem moltes bromes i és tot molt guai, la veritat. Però i es dona això que se diu molt en la pilota, ho he sentit en la pilota, no ho he sentit mai, que és això de jalear, no? Que és un poquet vacilar, no? Com... Això passa o no sé si tu eres d'estos que ho fa o que... Però com és això? Que és que no ho sé. Lo de jalear, sí. Pues és com, no? Bueno, ara com us ho contestaré, però és com vacilar-se, de dir, jo tu te puc, saps? Com... Sí, lo de jalear es dona molt en el vestuari, moltíssim. Sí, no? I sí, jo crec que en la final sí que jalearem prou. Però és una paraula que gasteu pròpia jo crec que és prou de la pilota. Sí, jo no ho havia sentit mai en ningun altre àmbit. O és una cosa d'estes modernes que diuen els xavals de què passa, bro? Jo fa molt que ho sent, però en la pilota. Padrear, jalear... No, és trash talking en la NBA. Sí, una paraula i és jalear... Hòstia, per això li podíem preguntar a algun d'estos teòrics de la pilota de tota la vida. D'on ve, no? Jo no sé què se li va ocurrir, però contamos. De fet, antes de la final... Iván y yo grabarem un TikTok que m'ho va fer Julio Cebolla. Ah, sí. Un salut per ell. Vos farà cantar i ballar, mai millor dit. I quan estàvem allí estàvem fent preguntes i nosaltres podíem contestar-les molt seriament perquè era un ping-pong, no sé si sabeu què és. Sí. I van jo no sé el que és. Va, pues contamos-ho. Pues és com que... Ping-pong con... Claro. I n'hi ha 2 persones i fan una pregunta i 6 persones pues, contesten, com una mini entrevista de preguntes ràpides. Sí. Mogut des de TikTok, no? L'abuelo sí que no sap. Sí, però bueno, respostes ràpides. I nosaltres contestàvem barbaritats. O sigui, jo no sé quan eixirà això, però era no eixit. No eixit, era la risa. A lo millor no eixirà. Bueno, des d'ací li ho demanem a Julio. Sí. I era vacilant-se. Sí, era jaleant-nos. Jaleant. Sí. Bueno, segons la RAE, que ho hem buscat... En castellà. Sí, perquè és que el soje tampoc existeix. Claro. Entonces, claro. Està en la RAE en castellà. Bueno, botifarra diria calear. Calear. En teoría, según la RAE, es animar con palmadas, ademanes y expresiones a los que bailan, cantan, etc. Es como, ale. Claro, jaleo. Que jaleo es jaleo. Bueno. Animar, aplaudir y diu també llamar a los perros a voces para animarlos a seguir la caza. No té massa sentit en este àmbit, però bueno, pues bueno la qüestió és que es dona. I en contrapartida, quan acaba la partida... claro, ahí ya ni ha guanyador ni ha un perdedor. Ahí com és l'ambient en el vestuari. Ahí ja n'hi ha... Vull dir, el que ha guanyat està molt content i el campió està trist, entonces claro. No sé com es gestiona això. Pues igual sí que n'hi ha més tensió, perquè al final pues, n'hi ha persones que volien guanyar i altres i pues, algú ha perdut i està mal. Però en este cas, al principi estàvem prou callats i tensos, però després estàvem jaleant a tota volta. Sí. Bueno, que es va destensar un poquet. Sí, al final ho agarrem en humor perquè pues, bueno, has perdut una final, és una putada, però s'ha fet el que ha pogut i al final pues, guanyar i perdre està al costat. És que clar, lo de compartir el vestuari i tal... Es parla molt del tercer tiempo del rugby, però és que això és més. Sí, no és que vaig a fer una cervesa després, és que estàs canviant-te en la això ho parlàvem amb Ricard, no? Que sempre parlàvem sempre s'ha comentat els aspectes positius de la pilota. Ell mos va dir una opinió impopular, sí. Que antes no li l'ha preguntat, se m'ha passat. La seva opinió impopular, a veure si tu estàs d'acord o ne tens una altra, era que, bueno, que sí, que se comparteixen molts moments, que en els vestuaris estan junts, que després en la partida les faltes
les admitixen els propis jugadors. Ell mos va dir que això que no és 100%, que no és 100%, mínim, no? què passa? No sé si tu tens aquesta opinió popular, no tens una altra. Donats, no sí, no jo penso igual. Jo penso que... Sí, Confirma. diuen que és un esport de cavallers i que tot el món és molt bo i molt Cavallers noble. i princeses, va, tira. Però al final, en la competició tot el món el que vol és guanyar i n'hi haurà persones que siguin més tramposes i altres que siguin menys, però alguna trampeta es sol fer, sí. Bueno, com tot en la vida, no? El que passa, que ho estàvem comentant antes, que clar, com el públic està tan damunt de la partida, si algú la toca pel que siga en el dit xocotet, el que està a 1 metro, el públic és el propi... o sigui, es pot convertir en el propi sí, però àrbitre. El públic també normalment és partidari d'un o de l'altre. Ja, que però si imagina que va en i... contra i veu que l'ha tocat i que el pilotari no alça la mà admetent la falta. Jo he vist jugadors que potser li pega la pilota al peu, però molt descarat, que l'home bo no diga res i que tot el trinquet estigui damunt i comença a xiular-li i a butxear i tot i seguir jugant tan normal, saps? Vull dir que això... Hòstia, ara que dius això... Trencant mites. L'altre dia en la final de l'individual jo crec que va passar una cosa que jo he vist diverses voltes. N'hi ha gent de xics? Sí, en la final masculina. N'hi ha gent que no sap res de pilota i quan va a una partida per primera volta o segona es posa en la galeria pensant-se que bueno, ahí al final venen menys pilotes. La galeria és la part de dalt. No l'escala, no el que està dins de la canxa per dir-ho així, sinó el que està més alt. I clar, quan tens una pilota allí, en raspall, tu t'has d'apartar, per a que si cau... Per si hi ha possibilitat de que torne... Clar, hi ha gent que no ha anat mai i l'agarra. Entonces, clar, el públic, inclús el pilotari en raó, no? Es torna loco. Però clar, tu quan entres no te diuen si va allí... A tu t'ha passat alguna vegada perdre un punt superimportant per este motiu? Que l'ha agarrat o... Sí que m'ha passat, sí. És que, a més, passa molt en final, sobretot que és quan més gent nova va. Clar. I clar, si no expliquen això, tampoc ho saps, però sí que és de veres que moltes vegades pues, la pilota va dalt, veus que va caure i de repente algú l'agarra i dius, sí. No me jodas. Bueno, però per les persones estes que estem animant a que vagin per primera vegada, lo que heu de fer és sempre apartar-se. En escala i corda, també? Sí, bueno, depèn, sí, no? també, Perquè també. si estan prohibides i va dalt... Si estan prohibides dona igual, igual. La galeria és prohibida. Però si no, per exemple, en la final de l'individual d'escala i corda bueno, que ja haurà passat quan isca el podcast, però vaja. Però que anirem la setmana que ve. Has de deixar que caiga. Clar, tu pots protegir-te. El que no pots és parar la pilota, aposta. És que això de l'anar de públic a la pilota no és... Jo em compro l'entrada i vaig allí. N'hi ha que... Has d'estar implicat. Jo vaig veure un senyor, pobre, que damunt crec que era pare d'un pilotari d'estos millor aficionats, perquè la posar en la galeria i li tiren una i la para. I la gent xiulant, i jo crec que l'home no va entendre per què li xiulaven. Va una altra i la torna a parar i la tornen a xiular. Dos vegades, I el que tenia al costat no li ho va explicar. Pues no ho sé, igual, però vaja. Bé. Has de tenir en compte aquestes coses. Va, seguim. Bé, hi ha un poquet de xovinisme castilloner. Jo a Sebe li ho he dit alguna volta, que estem convençuts que si feren un trio en cada poble, no? Dels 3 millors, 3 triats, guanyaria Wíndia, Castelló, no? En raspall. En raspall, Marraí, Sebe, Murcianet, inclús tinguem ahir a Verdú ja de suplent. Ara mateix no n'hi ha rival, no? Sí, jo pense que no n'hi hauria rival. De fet, Balduino, el trinqueter de la Llosa, vol fer un desafió en el que juguem els 3 contra 3 triats. 3 triats. Hòstia. Qui serien? Jo no ho sé. Home, Ivan, Tonet... Tonet... Ostres, és que contra Ivan, Tonet i Ricardet, per exemple, m'ho invento. Seria un molt bon trio, però jo pense que podem fer alguna cosa. És que al final som 3 jugadors molt potents i... Però estem parlant de ser els millors de cada poble, no 3 triats de tot. Balduino diu que li proposa això. Vale. Jo pense que Murcianeta i davant és una escopeta, o sigui, això és el pilota que agarra és 15. Jo al mig pues, faig la meva feina i Julio està molt ben jugant darrere, ara mateix està en el seu millor moment també, així que sí, penso que seria... En el seu millor moment, creus tu? De tota la seva vida? Jo penso que sí. Hòstia. Si s'ha de fer això ara, i jo crec que estem perdent a l'Ajuntament de Castelló... Podria Bartrinquet organitzar-ho? Hòstia! Estem buscant finançament. Joder, poc pronte, però... Poca broma, Jo sí que ho he pensat, ara parlant de moros i cristians, que si som els 3 de moros i cristians de Castelló, organitzar aquesta partida perquè seria increïble. I és que jo també estic convençut que guanyaria, per parlar de 3 pobles, a lo millor el que estaria més prop, a lo millor seria Xeraco, no? Que està... Sí, Canari. Vicent, Canari i Eivissa. Després Genovès, ara mateix és que no té ningú resto... Tonet a soles.
Tonet contra tots. No, Tonet, Raül i Ricardet, però vamos, que no, que guanyem. Bueno, és un poquet per... I si clavarem a gent d'altres modalitats? Pues que això ja és una cosa un poc estranya, no? Bueno, es podria fer. Jo penso que també... No, és que no sé si n'hi ha tants jugadors professionals d'un mateix poble en escala de corda. Ja. Clar, en escala de corda, tres del mateix poble estava Marc i Alejandro, però són els dos restos. De Montserrat. Sí. I com seria l'assunt els 3 millors d'escala i corda contra els 3 millors de raspall jugant a escala i corda i jugant a raspall? Pues al raspall ens apegaríem a la paret i a l'escala de corda ens apegaríem a la paret. Clar, és que són dos esports totalment distints, encara que no ho parega. O sigui, sí. Jo perfectament, tu me pots posar a jugar a l'escala de corda i jugaria i segurament ho faria bé. Però es nota molt la diferència de si jugué jo o si juga un mitger que juga a escala de corda. Estàs jugant tots els dies això ho comentem molt, que és comentem l'esport de la pilota valenciana, però al final l'esport és el raspall, l'escala de corda, perquè són coses molt específiques. Al final això és com Federer en el pàdel no podria fer res, o no, Djokovic o Sinner o Alcaraz, no? De fet, hi ha un vídeo que el busqueu, per favor, de Federer jugant a ping-pong, com es diu? Tenis taula? Tenis de taula. Tenis, això. Contra una xiqueta xina, perquè és de la marca Uniqlo, que és el que el vestia Federer. I juga Federer a ping-pong contra una xiqueta de 7 anys que ix el cap per la taula i li guanya la xiqueta. I veus a Federer que no està jugant tranquil, vol guanyar. És impressionant, això. Sí, jo, de fet, vaig jugar un desafiament a escala de corda i vaig jugar-hi un Puigol i... Hòstia, no sabíem això. Sí, no sé si va ser 2020 o per ahir. Van jugar Puigol i jo, Moltó i Fèlix. I jo notava molt raro. És que la posició és molt distinta. Dins del trinquet has de col·locar molt distint. La col·locació per esperar i tal. Bueno, anem avançant, no? Perquè anem regular de temps o què? Tira-li. Sí? Però on seguim? Bueno, a veure, per exemple, sí que vegem que tu eres prou actiu en xarxes. La veritat que a mi em sobta prou que hi hagi encara pilotaris per a intentar que sigui un esport un poquet més popular, que tenen l'Instagram com en tancat, no? En candau. Jo no ho acabé d'entendre perquè al final, bueno, si vols que l'esport creixi t'han de conèixer, entonces jo veig que tu sí que li dones importància. Creus que és realment important això? Sí, jo penso que és molt important perquè al final si tots fiquem el nostre granet d'arena pues podem acabar fent una muntanya. I més ara en TikTok, Reels, que té tant de descobriment. Jo pujo TikToks de punts de partides meues o jo entrenant o el que sigui i n'hi ha TikToks que m'arriben a 300.000 reproduccions. Són 300.000 persones que han vist la pilota. Però és que TikTok és un altre món, no? És com molt més, la gent ho veu molt més, perquè és més curt o alguna cosa, no sé. No ho sé. Jo crec que és no ho tenen que buscar. L'algoritme està molt ben fet o la gent està molt absorbida, no sé què és. Sí, també pot ser. Però són 300.000 persones que han vist per primera vegada la pilota i moltes persones són de fora d'Espanya. 300.000, són una locura. Sí. Bueno, no sé si són persones o reproduccions, però igualment és un animalà. Sí. Bueno, i després, l'altre dia George ens va contar, clar, ella també ha entrat a la pilota més tard, però que ella va accedir a la pilota un poc també per activisme, per això de dir és un esport molt nostre. Que no se pergue. Que no se pergue, no? Per aquesta part de vinculació afectiva a una cosa molt valenciana, molt pròpia. Tu també tens aquest sentiment de que estàs fent algo també molt propi, molt d'ací, o per a tu ja és un esport tan professional que és com uno més? A veure, jo penso que hasta fa poc no ho havia pensat. Vull dir, pensava que simplement era un esport que practicava com uno més, però cada vegada més soc conscient de que és algo molt propi i m'agradaria que progressara i que és algo molt de la terra i li tinc molt de carinyo. Que deixa valor. És que si no, per exemple, este podcast no existiria. Altres coses com... Per la forma que tinguem d'aproximar-nos, no? Clar, nosaltres que també hem arribat més... Parlar de futbol és com... Bueno, però això és un poc més... O sigui, té una implantació cultural molt, molt important. Entonces, està bé saber que els pilotaris... més proper. Claro, està bé també que els pilotaris tinguin un poc aquest sentiment, encara que són els actors principals. Bueno, i ara, parlant d'altres modalitats, quin grau d'interès o no sé si segueixes alguna modalitat més, menys? Perquè n'hi ha aquí... Jo he vist pilotaris que no saben... Jo recordo algun pilotari de raspall i de dir, hòstia, lo de la ferida, això com és? I dic, hòstia, sorprenguem-me de dir, de veritat que no coneixien esta part, sobretot d'un esport
professional tu sí que coneixes, i sobretot potser jugant en la... que ara també estaria bé que mos ho contares, però bueno, en la selecció valenciana vull dir, però sí que coneixes, no?, totes les modalitats. Sí, al final jo sols havia practicat el raspall fins que vaig aplegar a la selecció valenciana en categories inferiors i ahir vaig començar a practicar llargues, el one wall, joc internacional. Em vaig començar a interessar més per altres modalitats i tal, i ara ho conec més. Pensa que està mal no conèixer les modalitats perquè és un jugador professional i al final pues, és una persona que deu saber algo de piloto. I això, però fins a aquestes edats, 14 o 15 anys, no sabia res. Tu estaves ahí en el raspall. Correcte, el raspall, escala de corda i punto. Però l'escala de corda igual sí que, no? Perquè al final és... Sí, però si parlem de galotxo, de frontó, de pilota grossa, això sí, tu ho segueixes, saps qui està per ahí... No ho seguís, però sí que ho conec i a veure, en el frontó... Saps de què va, has jugat. El frontó sí que sé quins són els que juguen bé i tal, perquè ho he vist i he sentit parlar i això, i en llargues, pues, més o menys també per la selecció. Però sobretot raspall i escala de corda. I contra bascos, que la setmana, o sigui, en l'últim programa parlàvem de la basquitis i això. En fa 2 ja. Fa 2 ja, perdó. Ja, sí, ja. En quin dia vivim. Has jugat frontó basc contra bascos? No, en la selecció he jugat contra bascos, però he jugat a one wall, a llargues i a joc internacional, que és el que es juga internacionalment. A frontó no he jugat mai contra ells. Per exemple, de la Vega sí que he jugat, va fer un desafiament, crec, no fa molt, i també vaig jugar en un europeu o un mundial o així, vaig jugar a frontó també contra ells, però jo a frontó no he jugat mai contra ells. Mira, i ara pues, havia preparat jo les targetes, se m'ha oblidat, però és igual. Vull que mos ordenes de més gust, vull dir que més t'agraden a menys, les modalitats de, a veure si m'ho recordem, que havia preparat unes cartolines que fora més fàcil, però bueno. No passa. Escala de corda, llargues, galotxa, frontó, one wall, joc internacional, frare i pilota grossa o galotxetes. Les que més li agraden, Les que més t'agraden a tu. Les que més t'atraguen, de veure, de jugar. A veure, de primeres diria escala de corda, perquè és l'altra modalitat professional i igual és la que més seguís de lo que és el món de la pilota. Després, el one wall a mi personalment m'agrada molt. Jo, de fet, vaig entrar a la selecció per el one wall. Jo t'he vist jugar en Sacha. Has jugat en Sacha? Sí, he jugat en Sacha. I després, pues, diria frontó i després ja, pues, llarg, joc internacional, me són un poc indiferents. Pilota grossa. Ahí no tens una preferència. Pilota grossa està guai practicar-ho, però mai he tingut interès de dir vaig a veure una partida de pilota grossa. I frare has jugat? He jugat una vegada i me pareix divertit també. Està molt divertit. Me pareix divertit també. Clar, al final això, jo te vaig veure alguna volta jugant en Sacha, que ara és el rei referent, del one wall, que ara en la selecció valenciana has jugat això, no? Clar. I el joc internacional com és? Perquè és un poc estrany també, no? El joc internacional és algo complicat. A veure, realment, per explicar-te-ho fàcil, és com unes llargues, però en vegada de pintar ratlles, sempre està una ratlla al mig del camp. Vale. I el punt té que guanyar... Això és el que em porta a mi de cap. No es mou. No, però en aquest cas no es mou. La ratlla no es mou. Entonces sempre té que guanyar el punt per davant de la ratlla. I es trau d'un quadre a un altre quadre. I es fa com ample, no? Després. No, és tot recte. Sí. Ja farem alguna infografia o alguna cosa per explicar-ho. Ample es fa el de llargues. El de llargues. Des d'on se saca i on embut en llargues internacionals. Sí. Perquè és la pista, crec que juguen els belgues així. Sí, que el Sacha està allí ara jugant. Clar, perquè llargues internacionals des de València són distintes. Clar. Estic pensant, és que anem a canviar ara de tema radicalment, perquè ara ve molt radicalment, perquè ve la pregunta del convidat anterior, que estic pensant que portem així 50 minuts. Hòstia. Bueno. Que, no, ho dic perquè ha sigut, en el futbol està el concepte de panenquitas, no? Sí, de quan hi ha una conversa que és de futbol molt tècnica, n'hi haurà que buscar un equivalent en pilota. Ferida, home. La panenca de la pilota és ferida, clarament. Clar, però era per la revista, clar. Però ha sigut una conversa feridora. De feridetes. De feridetes. De feridetes, total. Són feridetes. Vale, pues anem a la però anem a canviar radicalment, ja veuràs. I Auxili, pues, mos va... No sé si es coneixes, el grup de música Auxili, pues, mos va deixar esta pregunta per a tu. Bé, els Auxili sempre tenim un dubte i és, tu què preferiries? Estar menjant-te un pla de macarrons i que t'aparega ahí un
un pelet de genitals o estar menjant els bots genitals i que t'aparega un macarró? Bueno, això és la pregunta. Bé, després d'esta conversa de piloto profunda... De repente... anem a... Me pareix molt graciós perquè esta pregunta me la va fer fa un parell de setmanes un amic meu. Està És en que l'ambient. mos va dir... Sí, es veu que està de moda, o la va traure Broncano o alguna cosa Sí, d'això. sí, jo l'he vist Sí, en... vale, i vaig a contestar lo contrari del que vaig contestar, vale? Te vols pensar millor? O perquè no vols que... Vaig a dir el pla de macarrons en el pèl. Home, jo crec que Home, l'altre és més raro, no? Vull Home, dir, l'altre... Si però te passa només, l'altre... només pel fet de que te passi això, de Sí, viure, bueno. dir, No, uau, això seria Ja, increïble, això és la la- veritat. En plan, poder contar-ho té que ser espectacular. però te que fas te moltes passe... més preguntes, no? És com... clar, així que està passant. Clar. Aquesta persona que fa en la seva vida, situació incòmoda total. L'altre també, però jo igual pots pensar, bueno, serà de la barba. Serà va, de la barba, clar, clar. anem a mal pensar. Bueno, Clar. depèn de lo rulla que la tingues la barba. En el meu cas, ja sabeu Poco, que barba. poco. Pues bueno, no res. Gràcies, Hasta així era la auxili. pregunta. Antes del joc del trinquet, lo últim, ja per acabar de ser super feridetes, Sí. volíem fer-te una miniseccioneta, que és la secció del pilotari perfecte. Anem a intentar fer-la rapideta, Sí, ¿vale? sí. Rollo, com era això del ping-pong? Ping-pong, sí, El és un ping-pong poquet aquest d'això, tot. es va per ahí. Vale, te direm atributs d'un pilotari i tu m'hauràs de dir quin pilotari el quedaries en aquest atribut. Per exemple, comencem. La treta, De Bercher, la mà esquerra, la meua. la mà dreta, La de Tonet. la capacitat de finalitzar els 15, De Tonet, també. el rebot, D'Ivan. l'explosivitat, De Tonet. les cames, De Tonet, uf, també. això, les cames de Tonet són del museu, increïble. La mentalitat, De Tonet, també. És que està espectacular. Vull Clar, dir, és és que que no Tonet. puc... la potència de la raspar La meua. i l'aura. L'aura. L'aura de Tonet, també. Molt bé, molt bé. Bueno, No, pues a més, Tonet. a dir tots actuals. Imagineu-se com serà la cosa que va per davant en el rànquing. Clar, a veure, així n'hi ha... De fet, li planta cara, vull dir, és que són els dos millors mitgers. Bé, t'has centrat en els actuals. No, Sí, no m'he tampoc cent- l'havien dit No, ni ho havíem d'històrics. parlat tu i jo, però No. està bé. Bueno, està bé, així t'aixina. M'he centrat molt en els actuals també perquè està són al perfecte. final els que més conec i tirant polèmica, jo crec que els jugadors actuals Home. es apeguem a la paret a antics. Però en tots els esports. En tots els esports. Bueno, però en pilota jo crec que clarament. Però tu imagina't un partit de la NBA dels els d'ara contra els de l'any 70 o l'any 80. O de futbol. Bueno, és que no té res que veure. Pilota més exagerat. Pilota encara més. No, però és veritat. Alguna volta és normal també que els anteriors, també passen a la NBA, que trauen orgull de dir, bueno, que va. Que No, tenien més és sang. impossible. Van fer una entrevista en Pilota Viu, tornem a citar, però que diuen, els d'ara juguen millor, però nosaltres teníem més sang. És com, bueno, vale. A veure, jo he parlat amb jugadors professionals d'antes i tots m'han dit sempre que nosaltres els guanyaríem, però, vamos, però molt En fàcil. l'esquerra. Sí. Sí. Bueno, mira, parlant ja per últim de l'esquerra, clar, tu tens molt bon esquerra sense ser esquerrà, però després que actualment no n'hi ha ningú, estava Sanchis, que era... Ja Ah, de l'esquerrans. Sí, és que quan tu eres zurdo, ja, pues te ho després emportes vaig tot. per ahí. Clar. Però de veres que no n'hi ha cap. Això està lleig. Volíem acabar la secció del pilotari perfecte, t'han fet la part del trinquet, però volem la part del bar. Vale. El pilotari perfecte. En el bar, a nivell... També pots repetir, si vols. Sí, Vale. a nivell cerveser. A nivell cerveser, brisca. A nivell esmorzador. Ivan. A nivell ser gourmet exquisit del puntet. Que hi ha gra Néstor. Néstor. Molt bé. A nivell ser un agarrat. Ui, perdó. Lorja. I a nivell ser el més convoyant. Marraí. Espectacular. Molt bé, que gran. Pues ho deixem així. Pilotaris increïbles, a part d'això. Brutal, brutal. Sí, no ha dit a veure els com, últims de a la veure com final. senta, a veure com senta Que això ningú al s'enfadi, món, per favor. al món de la pilota. I no res, que ja anem de temps... Anem- Bueno, tampoc passa res. No passa res. No Passem, m'ho han de- Ulisses, a... Ara ja anem al joc del trinquet. Bueno, anem a tirar-li al joc del trinquet. Anem al primer 15, rapidets. Bé, el Mauro d'Alcántara va ser un dels millors mitgers del raspall durant la seva llarga i exitosa carrera esportiva. Va guanyar 4 lligues per equips, però l'individual se li va resistir. Quantes finals del Mama va disputar el Mauro d'Alcántara? I te donem opcions. A, ninguna. B, una. C, 2. D, 3.
Jo diria que bé, una, perquè la vaig veure fa poc. Ah, sí? Sí, contra No, Wilder. però poden haver-ne més. És que crec que això n'ha jugat una, diria, perquè no me sona cap més. Bueno, Té claríssim, aplaudiments. té claríssim, aplaudiments. Bueno, el Mauro ha Molt sigut bé. un dels teus mentors, no? Sí, ha sigut el meu mentor des de xocotet i fins als 16 anys. Jo recordo el Mauro una entrevista que li feren també en Golf a Golf, també programa que farem en Pilota Viu, que dia Sebe, a mi hora hi tenia 16 anys, dia, este és el pròxim gran mitger, perquè te No va dir que era un nino. No va dir que era un nino, però vamos, estava encantat en Sebe. Bé, han fet aquesta pregunta per allò dels mitgers, no? Mitgers històrics de raspar, i ara que Tonet Clar, ara Tonet està guanya, però- tan de moda, però això no ha passat. Mai. És que és increïble. Coeter va No, guanyar impressionant. Coeter m'agradava molt a mi. Sempre ho ha dit. Sí, ja ho has dit alguna volta. Va, doncs anem directament a la segona pregunta. 30. El desembre de 2016 va néixer Ferida, la millor revista de pilota que s'ha fet mai, amb grans articles, fotografies i un disseny molt cuidat. Qui va ser el protagonista de la primera portada de Ferida? Opció A, Soro III, Genovès II, Paco Genovès o Oltra, perquè com era un gran feridor, a part de pilotari, Oltra. Soro, Genovès II, Genovès I, Paco o Paco? Paco. Sí, soy yo, Pepe. Paco. Això és complicat, Genovès, Primer. Genovès me sona que no, perquè van fer un article com especial, o sigui, una revista especial d'ell que estava molt guapa, me'n recordo d'això. Portada de Francesc Planes. Sí, i és que jo me la jugaria molt a Soro, Soro III, Jo crec que sí, me la jugaria molt a Soro. Soro III, Genovès II, Paco o Oltra. I diu Soro. Resposta? Està dient Soro, no? Ah, Soro. No, Soro va ser una altra. Sí, Soro va tindre una, però Sí, la me primera sonava. va ser Genovès Genovès II. II. Genovès II. Tu vas tindre relació en Paco? Algun tipus de tracte En Paco Genovès. personal? En Paco Genovès, clar, sí, sí. Sí, la veritat que quan anava al trinquet sempre el saludava i parlàvem i tal. I de fet, l'última partida que va veure va ser una meua. Bueno, jugàvem Julio i jo, Julio Marrey. Julio sí que el tenia en un altar. Sí, sí, Paco sí. a Julio. I contra Badenes i Tonet. I vam estar jugant 2 hores o més. I va ser una partida espectacular. I me'n recordo que no sé si el següent dia o 2 dies després va faltar, pobre. Hòstia, Caen avant. que ràpid. Bueno, estava mal i tal. Pues bueno, seguim en la tònica de nomenar-lo en tots els tots, programes. sempre que puguem. No és sempre buscat, No, però no. Però Passa. bueno. Bé, Bueno, Val, 15-15, 15 iguals, anem. 15 igual, sí. Val, en el primer videojoc de pilota valenciana per a mòbils podies enfrontar a grans pilotaris d'escala i corda d'abans i d'ara. Podies enfrontar a Genovès en Pujol II o a Rovellet en Soro III, per exemple. Quin nom tenia este primer videojoc, que jo diria que ja no existeix? A. Trinquet, B. Baqueta, C. Faixa roja o D. League of Legends de la pilota. El LOL de la pilota. LOLP. LOL. Jo me'l vaig descarregar Sí. i el vaig jugar. I no me'n recorde molt bé el nom. Quines has dit les dues primeres? Trinquet, Baqueta, Faixa roja o el LOL de la pilota. Faixa roja i LOL. Bueno, LOL podria ser, però no. Me sona que Baqueta. Resposta final? Resposta final, va, Baqueta. Oh, Era Baqueta és una altra cosa que segur que te sona. No, era però és que al Trinquet. final els noms van repetint-se. Baqueta era una revisteta que donaven sempre Sí. antes de les partides. Sí. Per què creus que t'han preguntat això? D'un videojoc? Ah, perquè tu... Perquè jo he tingut moltes relacions als videojocs. Però encara, relacions amb encara videojocs. jugues, no? Suposo que com a Sí, usuari o què? alguna vegada jugué, ara que estic estudiant molt i tinc menys temps, però sí. Mos ho has dit que estàs estudiant? No me'n recordo. No, no ho he dit, estic opositant a bomber. Hòstia. Ah, ostres. Hi ha algun pilotari no, no més tenia ni que idea. està en això de bombers? Sí, de la Vega. També, hòstia. Bueno, és que és normal, estan fortíssims. Sí, sí, clar. I fes Twitch i coses d'estes. Sí, vaig fer directes en Twitch durant una temporada llarga. Al LOL. I inclús en uno va entrar Ibai, que això va ser prou... Ah, sí, Uau. vas fer un vídeo, no? Que te va fer el reel, o com és això? Rito, no? Sí. Ahí sí que se vio... Dos abuelos así. Millennial. Right, estàs right. Fatal. Que Right, bé, right. Sí, va entrar i va fer un raid i va fer una donació també. Ibai te va fer raid a tu en Twitch? Sí. Me cago en Ojo, Déu. eh? Això com va ser? Pues jo estava en... Era Nadal i estava fent un concurs d'arbres de Nadal. I ell estava fent... Les noves generacions, tio, és que fan unes coses. Ell estava fent donacions a streamers xicotets. I justament va entrar en el meu directe
i m'ha fet una donació i va passar a la gent. Però com aleatori? Sí, no? Sí, totalment aleatori. Quin Déu. Sí. Hòsties. De fet, Home, això és que a nivell gamer i tal és que toca la loteria. Sí, sí, a més ahir Bahia era una locura. Era molt top, era sí, el més, clar. segurament. De fet, en el vídeo de YouTube, en la miniatura, és jo. La d'ell, que va fer això, espera, que guapo. Pues mira, ja esta foto, això sí se pot rescatar pel Sí, carrusel bueno, que tu fem vas fer d'Instagram. també una reacció o alguna cosa així, no? Sí. Així, ja hi puguem treure, busquem. Perfecte. Pues bueno, lamentablement ha fallat. Has fallat. Però bueno, la historieta de... A veure si mos empata, va. Bé, anem en el joc. A veure esta pregunta està agarradíssima amb pinces. Agarradíssima amb pinces. Bueno, Sebi, que no sé bé, Sebi... Sí. Sebi, Saps qui és? Sí. Vale, va. Sebi va ser un mitger destacat en els anys 80, arribant a ser subcampió de l'individual de raspall l'any 1987. El seu nom real és Ismael Oltra Sánchez, germà d'Oltra, el també pilotari i ara feridor. Gran Per feridor. tant, d'on li ve això de Sebi? Si diuen Ismael Oltra Sánchez és com... no sé. En el teu cas és més fàcil. Opció A. A son pare li dient José Vicente. José Vicente. B. Al seu iaio li dient Eusebio. Sebio. C. De menuts jugant a un joc que havien de triar-se una ciutat i ell sempre es triava a Sevilla. Perdó, sí. Com sempre deia Sevilla, Sevi. O D. Era llaurador i quan havia de vindre-li l'aigua a la sèquia per regar a manta sempre deia se vienen cositas a mi canal. De bon matí ahí en el bar deia se vienen cositas a mi canal. Vaig a tocar el regador a veure si se vienen cositas a mi canal. Bueno, entonces, d'on li ve Sevi? A veure, repetís-me la A i la B. És que la primera m'ha sigut molt convincent. No tinc ni idea realment, però... A son pare li dient José Vicente. A su abuelo li dient Eusebio. Clar. Després de menús jugant a un joc, Clar. sempre A veure. triava Sevilla. Jo vaig ajudar-te, perquè jo no sé la resposta. Vaig ajudar-te. Jo pensaria que la última és la que mos solem inventar així com una cosa estrafalària. Bueno, Claro. I que seria raro, no sé, que seria raro, lo de la C, no sé d'on s'ho haurà tret, però bueno, pot ser una opció. Jo no la descartaria, vamos. A veure, jo estava decantant-me per la D, però... Se vienen cositas a mi canal, home. però vaig a votar per la B. L'Eusebio, n'hi ha molta gent que li diuen Eusebio o Eusebi i li diuen Sebi. Sí, Sevio. Entonces, jo crec que és lo més raonable. Que a su abuelo li dient Eusebio. Va, pues sorpremos Ulises, a veure. No, és que... Bueno, a veure, això també citant la font, Paco Durà va fer un... Però dir-li quina és? Sí, va fer un article explicant d'on li venia el nom i va dir que és que de menús jugant a un joc que havien de triar-se en una ciutat, no sé quin joc seria, i que com sempre se triava a Sevilla, però és que és de veres que a voltes els malnoms venen d'ahir. Venen d'ahir, d'una... s'està perdent, Jo sí. que sé, Sí, uno que de tira veres. un dia un capo és el rapero. És raper, sí. Jo que sé. Això està perdent-se. Sí, està Esta bé. és trampa, Esta era molt sí, xunga. sí, A veure, sí. sempre intentem que l'última... Pensàvem que les tres primeres les encertaries. Sí, I volíem en esta un poc a Claro. veure què passava. Hombre, no eren fàcils, No. Tampoc. Jo t'he intentat, vaig a dir-ho, Sí que sabia la correcta. Volia intentar ajudar-te perquè no de fet, descartares li vaig del fer a tot. Vicent esta pregunta i Sí, va dir sí. José Vicente. Que a su Home, pare li clar, deia José però Vicente. és que lo de que se tria sempre se triarà a Sevilla, jo què sé, tio. Però bueno, és lo molt millor raro. d'esta pregunta al final era se vienen cositas. Tu trobaries en això i vas dir a Sònia que preguntar-ho. Bueno, no, vaig pensar que això de Sebi d'on li venia, no sabia. I vaig buscar i ho vaig poder trobar. Pues no i, res. Bueno, em va resultar. Aneu a espaiar en les coses que feu i en les coses que estrieu Que no us perquè posen- pot marcar-vos la vostra vida. Sí, Posem sí, el nom. des de luego. Pues no res, programa café para muy cafeteros, com ja han dit. Feridetes, que ha dit... Un programa per a feridetes, guapíssim. Sempre, a veure, mos agrada portar a gent de tot. Ja que és un programa de pilota, per lo menos, cada X portar a algú I si és que un siga- figura, millor. I si és un figura Si no, mundial, també, com se ve. Te ho has passat bé? M'ho he passat de categoria. Perfecte. Pues no res, ho deixem així, Ulises. Continuen dient lo de... Sí, George ja mos va donar Mos va donar permís, permís. mos va donar permís. Pues no res, en veuremos... En veurem junts. Ay,